Juguem a fet i amagar. 18, 19, 20... Amagueu-vos, que vinc! 21, 22, 23... Quina oloreta més bona! I... 50! Ja he acabat! Ves que vinc! Oh? Un, dos, tres, Llorenç! Un, dos, tres, Gina! Un, dos, tres, Hilari! Sap molt d'amagar-se la Verònica. No hi ha manera de trobar-la. Sí, és molt bona. Doncs l'has buscat una bona estona. Res, doncs. Verònica, has guanyat. Ja pots sortir. Verònica? On s'ha amagat? On deu ser? Misha, què has trobat? Quin misteri, no? Verònica, surt! Veieu aquestes petjades? Semblen de la Verònica. I mireu, surten al carrer. Ei, no s'hi val! És trampa! Només ens podíem amagar per casa. Ai, ai. Mireu! I ara què? La Verònica ha desaparegut! Que estàs a punt d'esternudar. No us sona d'alguna cosa, aquesta olor? Com una flaire. Jo tinc el nas molt tapat. Sí? Sí. La senyora Canitxa! Ve d'aquí, Lulu. No surt del seu jardí. Sí? Jo no ensumo res. Vaja, vaja. Verònica, que ets per aquí? Potser és a la part del darrere del jardí. I ja hi vaig ja. Aquí no hi és? On deu ser, doncs? I jo amb el nas ben tapat, avui. No, aquí al jardí no hi és, però... Però què? Jo seguiria aquest rastre de terra. Aquest rastre de terra continua fins al final del carrer. Ahà, estimada Gina. Això és una pista molt i molt important. Què estem fent? Hem seguit el rastre de la flaire de la senyora Canitxa i ens ha portat fins a casa seva. Per què sempre diu ahà? I a casa de la senyora Canitxa hem trobat un rastre de terra molt sospitós. Ahà! Efectivament, Hilari. I aquest rastre de terra tan sospitós ens ha portat fins a... Ahà! Ai. Ahà! Cada vegada està tot molt més clar. Què ens indica aquesta marca que hi ha a terra? Potser que algú ha comprat un test? Exacte! I qui podria voler un test per plantar-hi flors? La Verònica! Ahà! Ja sabem on és la Verònica. Caram, doncs ja era hora. Ahà! Perquè la Verònica fa molta estona que ha desaparegut i deu tenir molta gana. Ahà! Sí, esclar. I es pot saber on és? Jo no la veig enlloc. Ara mateix, la Verònica és al jardí de casa seva plantant unes flors que li ha regalat la senyora Canitxa en un test preciós. No pot ser. Això ho he de veure. Oh! Ei, hola! Heu vist quines flors més boniques que tinc? Me les ha regalat la senyora Canitxa. Però... com ho has sabut? Sí, com ho has endevinat? Ha sigut molt fàcil trobar-la.
Quan estàvem jugant a fet i amagat, la Verònica s'ha despistat perquè ha vist la senyora Canitxa caminant pel carrer amb unes flors molt boniques i ha decidit seguir-la. Només teníem una pista, les seves petjades, que ens han portat a casa de la senyora Canitxa. Però després les petjades han desaparegut. Les petjades han desaparegut, però la senyora Canitxa li ha regalat aquelles flors que tant li agradaven i li ha dit... Però les has de trasplantar de seguida que puguis. Ah, i et caldrà un test. I la Verònica se n'ha anat a comprar un test per poder tenir les flors al seu jardí. Oh! I tot això ho has descobert només seguint unes petjades, una mica de terra i un test? Sí, i... pel que m'ha dit la senyora Canitxa. Hola, preciosa! Si busques la Verònica, deu haver anat a la floristeria a comprar un test. És per plantar-hi unes flors que li he regalat. Has sentit l'olor que fan? La senyora Canitxa t'ha ajudat? Ahà! Benvolgut, Hilari! Ei, això és fer trampes!